No, no, Xavi, va, no és xulo. Que? Federalisme no és xulo. Però no les obres... No és revolucionari, no és diferent. En canvi, la independència... Però la pregunta, que màgic... a mi, una cosa que no em sabria gens de greu... Té quelcom que molta gent està esperant aquest país. Però que a mi no em sabria gens... A mi no em sabria que gens té un sentiment de generacions i generacions que han patit. O sigui, que respectem-ho, no cal fer la conya. Perquè la gent ho porta a dintre. No, jo no faig la conya. Sí, ara, però ara, t'has preguntat per què? Quan dius, amb aquest to, amb aquest to... Un to! Aquest to, perquè, mira, jo... Jo he sentit en aquest país, en aquest programa, a Salvador Cardús, farem un país collonut. Com, Salvador? M'ho expliques? M'expliques el període de transició? Perquè és el fotent d'una persona molt valorada. M'expliques el període de transició? I el faran tots aquests governants que hem tingut fins ara a Catalunya? Perquè realment... No, que ho facin els del PP, Sí, mira, però si el comparem els governants que han tingut a Catalunya amb els governants que han tingut al País Basc, Magda, que hi ha una gran diferència, aquí han aconseguit bastant més. Aquí realment al País Basc... Això és veritat. Però escolta, el que es promet respecte a la futura Catalunya independent és el mateix que es prometia respecte al Brexit. I el dia després van dir, ai, mira... que no es van dir la veritat.